sensación que mierda de despedida. Puedo besarte, pero no de besarte. Yo no puedo soltarte sin abrirme una herida. Demanem la presència d'Enric Pellicer per el Club d'Amics de la Pilota Integral de Bereguard. Reconeixen a Joan Baptista, Pellicer i Rocher. Del grup Aikido Takemusu de Bereguard, a Jesús Moncho Jover. De Buki Waza, Takemusu Aikido, a Vicent Cànoves Pont. Cridem a l'escenari al president del Club de Tenis Bereguard, a Juan José Hidalgo. El Club de Tenis de Bereguard vol retre homenatge a Alain Navarro Gómez. Avui reconeguem també per superació, per constància, per no parar, per eixa disciplina pròpia del karate, a Alba Gabaldón Cañadas. Un grup d'alumnes que han sigut participants i premiades en alguna ocasió en concursos internacionals. Estem parlant, com no, de l'alumnat de l'Acadèmia Àngela Bertomeu. Demanem la presència de Hugo Peris, coordinador del Club de Pilota de Bereguard i de l'Escola de Pilota Pellicer. Rep el premi del Club de Pilota de Bereguard i de l'Escola de Pilota Pellicer, Clàudia Peris Lozada. Demanem, per favor, que puge Pasqual Vega Negre, coordinador del centre. Al club i a l'equip de carreres d'obstacles del Tai Center i pugen a replegar el premi Noelia Morcillo Lozano i Juanjo Giner Camarena. El premi a millor esportista 2023 del Tai Center és per a Toni Negre Ascó, però serà Noelia qui replegui també este premi. Demanem la presència del president de Ximo Fuster. El club i l'equip prebenjamí, que està composat per Arnau Ferrer i Pastor, Guillem Miras Borja, Eric Climent Bertomeu, Joel Arenas Fus, Dolors Escrivà, Diego Català Llorca, Tiago Bolaños Miranda, Dylan Devaney, Àlex Marco Tarazona, Fernando Tur Frasquet, Gorka Tercero Escrivà, Joan Navas Escrivà, Didac Escrivà Marí, Joan Ramos García i Esteban de la Fiore. Javier González, Óscar González, Marc Moncho i Saoret Gadea. Club Ciclista Bereguard i demanem la presència d'Hilari Sant Fèlix Gadea. El campió de la Pujada Margarida 2023, Joan Montagut Borràs. Des del Club Ciclista també volem premiar a qui ha vençut en la modalitat per equips. Per aquest motiu, este reconeixement, va l'equip guanyador de la Pujada de la Margarida 2023, Josep Abargues Simó, Joaquim Pérez Martí, Juan José Giner Cremades, Pere Caudel i Ramis i Salvador Enrique Nicolás Egea. Des del Club Ciclista Bereguard volen fer-li homenatge a Salvador Canet. Clar, pues que pugen net, clar que sí. De Àngela Bertomeu, directora de l'Acadèmia Àngela Bertomeu. Guanyadores amb diferents modalitats en el concurs internacional de València Dansa. El reconeixement va per a Alba Ferri, Alice Juroica, Daniela Puente, Isabel Mengual, Joana Pellicer, Júlia Lafuente, Laia Borràs, Mar Vidal, Mireia Oltra i Sílvia Villamot. Demanem el reconeixement a l'altre grup de dansa composat per Blanca Blasco, Mar Melero, Aitana Ferrer, Sara Daviu,
Maria Forquet i Neus Negre. Entrenador i coordinador del Club Vòlei Bellreguard, a Paco Ibáñez. Van aconseguir ser novens d'Espanya. Per a Oriol Ibáñez García i Marc Climent Alentado. A Salva Tarazona, director de Punt Esportiu de Pàdel. Bueno, des de Punt de Pàdel volen retre homenatge Jordi Escrivà Mateu. El segon reconeixement és també per a una jugadora, Nara Sánchez Muñoz. President del Bàsquet Bellreguard 2022, Carlos Martí Gabaldón. Des del Bàsquet Bellreguard 2022 volen reconèixer a Maya Gómez del Pulgar Manzano. Coordinador del Bàsquet Bellreguard, a Iker García. Este homenatge va per a l'entrenador de l'infantil masculí i president del Bàsquet Bellreguard 2022 i que no ho sabia, Carlos Martí Gabaldón. Córrer a gust de Bellreguard i puja el president tot terreny, Toni Climent. Premi Millor Atleta 2023, Marien Marí Gregori, que aprofitant que estàs així amb nosaltres volem fer-te també entrega de la Copa de tercera local de la 6a cursa popular de Bellreguard, prova del circuit de curses populars a Forbeidina, que no vas poder arreplegar i ahí la tens, tercera local en la nostra prova. El millor atleta representatiu del 2023 del Córrer a gust és per Adrià Sanfèlix González. El reconeixement per a l'Associació de Dones de Bellreguard. Club de Futbol Bellreguard. Demanem la presència del president del Club de Futbol Bellreguard, Liso Rocher. O capitán de capitán, este guardó va per a Pau Mascarell. El reconeixement és per a Jaume Pastor Pirri. El premi que dona el poble de Bellreguard és per a l'atleta Quique Llopis Domènech. Reconeixen a l'atleta Aina Olaso Pozuelo. Tengo